Hola, sóc el robot de Radio Vilasacra. El meu nom és Sensació. Sóc qui controla les emissions, el control de tot plegat perquè tot funcioni bé. Coordina les trucades que rebem. Organitza les carpetes. I qui fa possible que Radio Vilasacra sigui una emissora del present amb vistes al futur. Per aquesta raó, tens en Radio Vilasacra, una emissora diferent, i fora de qualsevol semblança a res del que ara se t'ofereix arreu. Puc oferir-te fins a 30 veus diferents. Què et sembla? La manera de fer et garanteix una evolució del servei adequada als temps, i et prepara per al futur. El futur ja el tenim aquí. Ara només tu pots triar quines capacitats vols. Ho has entès? Apunta doncs, és Radio Vilasacra.